Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Estem així en l'hotel RH Bairén, en l'espai de la platja de Gandia. Això que significa que ja és el temps de magazín així en Telesafor. De dilluns a divendres, amb tots vostès, agraïm que s'acompanyen cada dia i ja saben que també poden seguir-nos. Si no arriba el senyal al lloc on estan, per a veure'ns en la tele, poden veure'ns per streaming a través de la web telesafor.com. Sabem que és molta la gent que està fora de sa casa, d'ací del territori valencià, i s'apropa ací a Gandia, a l'actualitat, a través de nosaltres, a través de la web. I aquells de Gandia, ja no sols de Gandia, sinó de la resta de la comarca de la Safor, que estiguen ací, estiguen fora en altra comunitat autònoma o en altre país, sabran molt bé, jo crec que s'il·lusionaran, s'alegraran pel personatge del que anem a parlar avui. Avui anem a dedicar el programa a un personatge icònic, podríem dir, de la història, podríem dir, no, és un personatge icònic de la història de Gandia. Està relacionat, una pista, amb la fira i festes de la ciutat ducal. Però anem a parlar d'aquest personatge icònic, en concret, per la seva vessant, que pot ser, i anem a demostrar-ho, una ferramenta imprescindible per al dinamisme cultural, per al desenvolupament, per a la integració social, també per la igualtat i la participació ciutadana. Quin és el personatge icònic de la ciutat de Gandia que pot aconseguir totes aquestes coses amb una bona gestió? El tio de la porra. De ben segur que ja sabia més o menys per on anava la cosa en dir fira i festes. Fa un parell d'anys va complir el seu 150 aniversari i podríem dir que el mateix que la ràdio d'aquest grup mediàtic, Ràdio Gandia Ser, que complís els 90 anys en guany, està el tio de la porra més jove que mai. Parlem de l'Associació Cultural del Tio de la Porra, que s'acaba de crear i té moltes idees, molts projectes en ment. Anem a repassar-ho, jo fem amb les persones que ens acompanyen. Ell és membre de l'Associació Cultural del Tio de la Porra, però també és responsable de l'àrea de Fons d'Art i Patrimoni de la Universitat Politècnica de València. Toni Colomina, Toni, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. També ens acompanya com a membre també de l'Associació Cultural del Tio de la Porra, Mònica Richard. Mònica, molt bona vesprada. Bona vesprada. Quan et tens ese vorens, és un plaer. Encantada. Per cert, vas ser regidora de turisme en l'Ajuntament de Gandia, en uns tals que ara recordarem, i precisament el turisme té molt a veure. Molt a veure amb això. Del Tio de la Porra. Bé, que és una associació sense el seu president. Ens acompanya Vicent Minyana. Vicent, molt bona vesprada. Hola, buenas. Bueno, l'Associació Cultural del Tio de la Porra, comentava jo que fa un parell d'anys, va ser que en el 2021, quan vas començar a sorgir la idea, i dic, bé, en el mateix 2021 va sorgir la idea i ja l'heu posada en marxa, comenteu-ho entre els tres. Pues sí, van començar en el 2021, van coincidir en la banda del 2021 Toni, Mònica, jo i altres membres. Sí. I vam tocar a Gandia, vam tocar en València, vam anar a tocar a València en un acte de la Diputació
clar, tant de temps junts, tant de temps coincidint, pues van veure el potencial que tenia el poder fer una associació per a fomentar aquesta figura i per a totes les coses que treure tot el profit, no? El que diem, són moltes vessants, anirem un poc al detall de cadascun dels aspectes d'aquesta promoció de la difusió del tio de la porra, però sobretot comentàvem, Mònica, aquesta part, aquest potencial turístic que té el tio de la porra, és indiscutible, no? Claro, és indiscutible, jo crec que és una figura molt vinculada a la nostra ciutat, molt nostre, però també que la gent és un personatge que tu el traus, hem anat a fires de turisme, hem actuat en València, i a la gent li encanta, és una figura que agrada, és una figura que divertix, sí. I entonces a nosaltres ens agradaria inclús potenciar-la més, arribar a més fires, arribar a més llocs i que la gent vegués la figura i digamos, ja està la gent de Gandia sí, amb el seu bon rotllo i amb la seva diversió a animar-nos, no? Bueno, ese bon rotllo precisament és el que fa quan, sobretot, ese primer dia de la fira, que ahí estem en directe, sempre en Telesafor, por tant, la gent s'il·lusiona, és que anima hasta el més serio, el més tranquil·let, anima el soroll del tio de la porra i això és només la punteta de tot un iceberg que tenim d'aquesta potencialitat. Parlava jo, Toni, dinamisme cultural, desenvolupament, integració social, igualtat i participació ciutadana. Tot això es pot fer a través del tio de la porra. Clar, penseu que, com bé has dit, la figura del tio de la porra és icònica dins de la ciutat de Gandia i inclús ja fora d'ella, no? També a nivell comarcal o, bueno, n'hi ha gent que ja la coneix fora del nostre territori més pròxim. Sí. I a partir d'aquesta figura creguem que podríem ser capaços de fer moltes coses, no? Moltes coses precisament aprofitant aquesta identificació que té la ciutadania, l'individu en el tio de la porra. I poder tindre-la com a referent per a fomentar això, la igualtat, fer tallers de reciclatge, fomentar la participació ciutadana, la integració social, no? De fet, podem parlar d'un fet molt concret que va passar precisament aquell any que junta amb la banda sènior es van incorporar gent del col·lectiu sordomut, no? Ah, sí. Tocant amb nosaltres. Entonces, bueno, es va crear ahí una simbiosi i una... que al principi era tot allò, diu, això no pot ser possible, però el que no aconseguís el tio de la porra, que pareix una figura a banda icònica màxica. Sí, va ser l'espectacle del Parc de les Esclaves, que ho vàrem veure, estàvem allí retransmitint en directe l'acte inaugural, i va ser fantàstica aquesta experiència que comenteu. Sí. Crec que va ser molt enriquidor tant per a l'associació de sordos de la ciutat. Claro, nosaltres quan sento mos diu, he pensat fer això en l'acte del 150, entonces mos vam quedar tots sorpresos, com van a tocar, no? Sí, van vindre a assajar amb nosaltres, ells sentien el ritme i al final l'acte va ser superemotiu per a ells i per a nosaltres, no? Així és, precisament ahir estàvem amb Gisela, que és tècnica de cultura, la filla era la responsable d'organitzar un poc al col·lectiu de persones sordomudes que varen donar tot un exemple d'implicació amb el tio de la porra. Ocigolonte. És el nom del congrés que a principis del mes de març va tindre lloc, tenia diferents escenaris de celebració. Ese congrés va ser el Museu Faller de Gandia i ahir vosaltres vareu participar, l'Associació Cultural del Tio de la Porra, vareu participar perquè estem parlant, ese congrés Ocigolonte parlava de la conservació, gestió i difusió del patrimoni etnològic i la gent dirà, què pinta ahir l'Associació Cultural Tio de la Porra? Bueno, això va ser un encontre tècnic que va eixir des de la Universitat Politècnica de València, junt amb l'ETNO, el Museu Valencià d'Etnologia, i en col·laboració amb la Càtedra Fòrum UNESCO de la UPB i també amb el Museu Faller de Gandia, i en el que volíem donar-li, de fet, Ocigolonte, si li pego la volta, és etnològic, no? Volíem donar-li, revertir aquesta situació d'abandó que moltes vegades té el patrimoni etnològic i que té a veure el patrimoni etnològic amb la quotidianitat, amb una forta identificació també social, amb el patrimoni més proper, on s'incluïxen les representacions festives, per exemple, no?
I vam creure que seria un bon escenari. Bueno, este congrés es va desenvolupar el dia 1, 2 i 3 de març, sí, en les localitats de València, Gandia i Alcoi, i vam pensar que seria un bon foro d'encontre per a presentar o almenys bueno, deixar caure quin és els objectius o la justificació de la creació de l'associació. Ah. I bueno, pues en això vam treballar i bueno, la veritat és que va ser un èxit, no? En concret el dia 2 de març es va fer una ponència sobre esta qüestió, sobre la creació de l'associació, i va crear molta expectació, no? A més estaven diferents representants de la corporació municipal i de la Federació de Falles, i entre ells i els assistents al congrés es va mantindre un debat molt molt interessant, no? Al voltant del potencial que tenia la figura del Teo de la Porra. Bueno, això no fem més que començar. Jo suposo que en el cap teniu un munt d'idees, però tornant als orígens de l'Associació Cultural del Teo de la Porra, comentàvem, no? En aquesta banda sènior, 2021, 150 anys del Teo de la Porra, sí. Vosaltres coincidiu. No us coneixíeu entre vosaltres abans? No. O sea, d'ahí naix, o sea, des de l'absolut desconeixement de vosaltres. El bon rollisme, sí, del feeling que naix, no? Entre nosaltres, és quan pensem primer en podem fer un vídeo de clar, el rato d'autobús, i el temps que coincidíem, podíem fer un vídeo promocional, podíem fer una associació, podíem fer per a tocar foro, per a replegar informació i cedir-la, evidentment, perquè venim a aportar, a replegar tot el que puguem aportar a la ciutat, este que donar a la ciutat, no és algo que nosaltres vulguem per a nosaltres. Sí. Entonces, a partir d'ahí, pues, van anar manejant-ho, i la gent que vam quedar, pues, a base d'esmorzar, pues, hem creat l'associació. Un bon esmorzar, és famós de negoci, ser una bona taula. La veritat és que la banda va eixir per sorteig, però jo crec que si mos haurem triat a pols, a tots els que no estem haurem encertat, no? No ho haurem encertat. Bueno, i si faltava gent que no sap estar quieta, i gent com Bollant, amb iniciativa, i està sento també a vosaltres, que també és tot un espectacle, en aquesta trobada de les bandes del Teo de la Porra en la plaça Major, que el que diem és que enganxa, fins al més tranquil de tots, sí, enganxa i anima. Aleshores, a partir d'ahí, era la primera vegada que hicieu en una banda del Teo de la Porra, ese 2021, vosaltres, o ja teníeu experiència? Jo era la segona que hicia per sorteig. La segona per sorteig. Me va tocar el 2020 per sorteig, i després en esta segona vaig dir... Ah, correlatiu, 2020 i 2021. Sí, ja no t'ha tornat a tocar més. No m'ha tornat a tocar. Bueno, i jo vaig eixir dos vegades perquè em va convidar Tomàs Femenia. Sí, el que recordo molt de carinyo, que per mi sempre, jo sempre li dic a les filles, no? Per mi Tomàs és el meu tio de la porra. És el tio de la porra. Per a mi o per a la nostra generació. No? Jo dic, amb permís de Telmo Gadea. Exacte, amb permís de Telmo i de Sento, que també... Sí. Estic especial carinyo als dos, ja ho saben, però jo sempre a Tomàs li tinc aquest record molt, molt, molt especial. Sí. No, i a més, ahir tenim el concurs de cartes que dona nom. Exacte. Tomàs Femenia, que ja està de per vida. I era la teua, Toni, la teua en primera... En el meu cas era la primera vegada, sí. La veritat és que no seria per ganes, no? Perquè el que passa és que jo he passat molt de temps fora de Gandia, no és que em desvinculara, però era la primera vegada, i encara no he eixit mai visitant un col·legi, no? Que simplement... Bueno. L'experiència és meravellosa. Perquè, clar, per sorteig el toco per a tocar el dia de l'inici de la fira. Mm-hmm. Però sí. Després, si n'hi ha algun acte, pues, si t'has quedat fora de la llista, pues, de vegades compten en tu, i és quan ha coincidit. Bueno, sempre es podem matricular en algun col·le, i en la banda dels estudiants podeu tornar a... No ho descarte, no ho descarte. Bueno, possibilitats. En parlant de Teo de la Porra, la gent dirà, què té que veure una cosa a l'altra? Parlem dels objectius de desenvolupament sostenible, que està lligat també amb el que és aquesta línia de treball al voltant del Teo de la Porra. No? Sí, al final tota institució, qualsevol col·lectiu ha de tindre en compte aquesta agenda 2030 que ve marcada, i en la que hem de seguir treballant, no? Per a lluitar contra aquestes bretxes de gènere o aquestes bretxes que marquen la desigualtat en molts aspectes. I jo crec que precisament el que comentava abans, no? amb aquesta icona tan important que és el Teo de la Porra, jo crec que podríem ser capaços de fer activitats que fomenten precisament tot això, no? La participació, la igualtat,
la integració de col·lectius que tal vegada necessiten una espenta i que recolzant-se en l'associació podrien aconseguir-la. No? I, per exemple, aquestes activitats de reciclat i reutilització de materials també és una vessant que entra, no? Jo crec que ahí Cento té molt a dir, no? Sí. Cento, com sabeu, es dedica molt a la percussió. En dos culleres toca. Exacte. O en una botelleta d'aigua. En la Cris també ho ha demostrat, en mitja nou, la corfa d'una nou i un palet, ja té un instrument. Sí, jo el definís sempre com a un instigador, un catalitzador cultural, no? Sí. Que és el veus i és com, tinc ganes ja de fer coses, de seguir-lo, no? És com... bueno, és com Jesucrist, no? Sí, ara que el tenim ahí al Passió, vosaltres li fem la broma, però al final... Sí, entre cometes, no? Que ningú s'ofenga per l'expressió, a més, és un honor posar-se una corona feta per Ricardo Rico, l'escultor, que se la va posar ell per a aquesta portada. Sí, jo crec que ahí també... entre Salva, Ricardo amb la corona i Cento han fet ahir un tàndem perfecte per a que aquesta imatge fora com és, amb tot super respetuosa i super bonica. Sí, molt bé. Bueno, parlant de publicació de revista, es plantegeu algun tipus de publicació? Ja suposa que és parlar per parlar, no sé si teniu tancades algunes línies de treball o de moment és parlar per parlar de lo que pot ser el treball vostre futur. Alguna publicació podria ser, però primer cal un treball de recerca, de replegar informació, però podria arribar el moment de fer algun tipus de... Clar, un dels objectius és, en el 150 aniversari van fer una exposició a la Casa de la Marquesa. 150 anys són molts i l'exposició era bona, però pensem que pot haver molta més informació. Ens agradaria poder arreplegar-ne més per a poder fer en uns anys una exposició major, major en trajes, major en documentació, major en fotos, tot el que es pugui aportar i que formi part de la ciutat, de la ciutadania. Pensem que n'hi haurà persones en casa que poden tindre des d'un uniforme de Tio de la Porra fotografies més antigues, que segur que n'hi ha molt de material encara que està inèdit, que cada un té a casa, i sí que ens agradaria poquet a poquet anar-en fent arribar i arreplegant per a fer aquesta exposició el més ampla possible, clar. Bueno, llegant un poc, crec que has sigut tu, o no sé qui de vosaltres ha comentat, en tot aquest material que la gent tinga clar que tot això és per a l'interès general, que no és per a ninguna col·lecció privada, és treballar i arreplegar tot aquest material, documentació, imatges, més material o més material, per a que consti en la història de Gandia, no? És una aportació que feu. Venim a sumar, venim a aportar. 150 anys, més de 150 anys, n'hi ha hagut gent, molta gent, que ha mantingut el personatge, entre ells la Federació de Falles, que han fet una tasca molt important, l'Ajuntament. Sí. Nosaltres no venim a llevar el lloc a ningú, venim a sumar-nos, ne són dos, doncs ara nosaltres tres, i tota la gent que volen que vinga darrere, per a poder fer més coses. Sí. Si en dos han aconseguit una cosa, en tres pues podrem aconseguir-ne més, i és l'objectiu. Així és. L'objectiu principal. Suposo que en este objectiu tan general és molt important aquest recolzament institucional. Jo suposo que ahir teniu bona relació amb l'administració, teniu pendent encara presentar-vos, ja heu fet contacte? Tenim pendent presentar-nos, hem tingut algun contacte informal, però clar, la gent, la veritat és que li diu de la Porra i en general a tot el món t'obrin les portes, és de veres. Sí, la gent li dona bon rotllo. El que volem és, el pròxim, havíem pensat el pròxim 19 de maig, fer una primera assemblea per a poder contar-li a la gent, buscar un lloc per a fer-ho, contar el que volem fer i començar a tindre una massa social per poder presentar-nos a l'Ajuntament. Clar, així és. Hem quedat per esmorzar, hem fet una associació... Algo que siga més serio. En este moment hi haurà sobre unes 60 persones més, que ja tenim una base ahí d'unes 60 persones interessades a falta d'aprovar una quota i un poquet una miqueta més desenvolupar en aquesta assemblea, però sí que és de veres que a tots vosaltres, si no m'equivoque, mos pregunten què n'hi ha que fer per apuntar-nos, què tenim que fer, tocarem, no tocarem, com està això, no? I n'hi ha molta gent interessada en el personatge. És un personatge al que tot el món li molt estimat per la ciutat, molt estimat. En Instagram i en Facebook
tío de la porra, ahí esteu, contactar amb vosaltres i ja establiu aquesta connexió. I fer xarxa. I la gent... Exactament, clar que sí. I al final és concretar una bateria d'activitats, de propostes, al final podem fer moltíssimes coses. I una cosa important, m'ha vingut al cap quan tu has dit venim a sumar, jo dic, ojo, quasi no hi ha ninguna connotació política. Com ara està aquest eslògan, que quedi ben clar, no teniu ninguna connotació política. No, no, de fet, estan els estatuts. O sigui, tot el món és benvingut, sempre i quan no vulgui gastar el tio de la porra per a ningú interès polític. Això teniu claríssim. Que la gent potser veu a Mònica, Mònica ja va penjar el seu traje de regidora i ara treballa per el tio de la porra. Exactament, jo ja fa quasi 10 anys que estic desvinculada. El tio de la porra és de tots. Claro, el tio de la porra és de tots i a més me fa il·lusió. I moltes vegades inclús jo se ho dic, jo vull que estar darrere, jo la meva cara ja he sigut massa vegades. Però ves tu que t'espaliqué jo, vinga va, em faig avant. Però sí que és de veres que jo ja no tinc res que veure amb la política, estic en un grup d'amics i penso que el tio de la porra està per damunt de qualsevol partit i qualsevol... El tio de la porra és de tots i és de la ciutat i tots són benvinguts. I és important el matís de l'associació cultural el tio de la porra, que ese matís diu molt, no? Sí, que no és exclusiva en festiu, és a dir, que aquí venim per a... Òbviament, també per a eixir, per a tocar, per a passar-nos-ho bé, però per a l'estudi, per a la investigació, per a altres coses... N'hi ha una part més acadèmica, més d'arxiu, més de biblioteca, també n'hi ha que xafar el carrer, hi ha que fer sonar el tambor i que la gent disfruti i s'avorroni amb el soroll de les bandes del tio de la porra. Doncs bé, posem el punt i final. Dona gust veure com... M'ha quedat un poc sorprès. No, vam coincidir el 2021, 150 anys, ens vam posar en la banda sènior. Hola, com el diuen? Hola, com el diuen? Fem una associació cultural que vemos o passem i anem enllà, és fantàstic. D'ahir sen les bones coses, no? Sí. D'aquesta manera. Bueno, doncs això no fem més que començar. De ben segur que tornem a parlar per a parlar ja de qüestions concretes. Dèieu que era el 19 de maig, estava previst. No està tancada la data, una assemblea, ja quan... Tingueu la data ja tancada, ens ho feu saber i ve si gantere o en ràdio, fem una crida i així animem a la gent a que participi. Perquè és el que deia, el tio de la porra es mereix, i mira que teniu previst fer coses, però el tio de la porra es mereix això i molt més, perquè ha fet molt per la festa i sobretot que li pregunten a un nano quan està en el col·le, quan va treure-lo d'allí per la fira de festes, que li pregunti si no es mereix això. Nanos i majors, però jo crec que quan sonen, quan sents el ritme, encara que no estigues en Gandia, hi ha molta gent que ja no està vivint així per coses de la vida, per treball o per el que sigui, que sempre que senten sonar els tambors s'avorronen, perquè te trasllada a la teva infància. Doncs Toni, Mònica, Vicent, moltíssimes gràcies per la visita, és un plaer sempre parlar del tio de la porra, si ja està lligat a aquests aspectes tan culturals, encara més. Un plaer, tornem a parlar. Gràcies. Fins la pròxima. Posem ja el punt i final, ja hem vist, era un personatge icònic de Gandia o no, el tio de la porra, que és l'objecte principal i únic d'aquesta associació cultural, però únic a través de molts aspectes que van a fer parlar encara més del tio de la porra. Posem el punt i final, gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos, gràcies un dia més, i si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així, entre les afores, esperem. Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb.
Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import ha patrocinado el Magazine Diari de Telesafor.